Cròniques de Gothel. Capítol 159. Fissures, tòtems i un gòlem. Estem al campament amb els orcs abatuts al terra i una supervivent que està captiva. Ens acostem a la dona que està lligada a un pal. És una dona amb una túnica desgastada. Observem que té faccions de noble. El seu nom és Liara. Alistair la cura i ella va cap als cadàvers de les seves companyes mortes plorant. Parla un dialecte d'Elturel molt antic que Eisenhorn reconeix. Ajudem a la dona a sepultar les dones mortes. Eisenhorn la reconeix com una sacerdotissa del temple de la visió d'Elturel. Quan la ciutat va caure a l'Avern, elles es van tancar a la cambra del temple fins que tot va ser devorat. Era una criatura que devora edificis. Els orcs les van capturar i les van portar aquí per torturar. Parla de Gurzum, possiblement el cabdill orc que comanda les hostes a l'Avern. Cap al nord detecta una mort que no descansa. El coronel i Lucien s'adelanten cap al sud-est per seguir el rastre blanc. Veuen unes venes blanques al terra que palpiten com de sàvia. Arriben fins a una roca s'eixampla, formant una sala rectangular amb venes blanques que ara ja ben marcades a la paret. Veuen 6 criatures amb el cap de roca que transporten pedres fins a una fissura a la paret on van a parar totes les venes i d'on surt una llum molt blanca. Sembla que l'estan alimentant. Són 4 nens i un parell d'adults molt forçuts. A una banda hi ha un tòtem amb una cara humana. Sembla que els hi donen instruccions movent la boca. Tornem amb el grup per explicar el que hem vist. Lucien guia caps i creu que és la forma real d'aquesta criatura. Alistair no està convençut perquè vol anar per Noriandel, però tot el grup va cap a la criatura menjadora de pedres. Arribem fins a la sala amb les criatures de cap de pedra. Ens acostem i el Metabard portant una bandera blanca. Ens acostem en el procés d'ingesta i els forçuts s'apropen a nosaltres en posició defensiva. El tòtem ens mira i amb una veu pètrea ens espeta. Què fes aquí? Perdau. La navalleta suïssa vol parlar i parlamentar sobre el rei dels gòlems. Els espeta que és un perill per tots. És la mort. És el fi de tot. Hi ha un moment de tensió. Sembla que el tòtem parla amb la fissura blanca. El amo comparte la preocupación y os dejará pasar, siempre acabéis con el golem de piedra. La fissura blanca, tal com un xerric, comença a eixamplar-se i tots s'aparten. Ens deixen passar. Liara, però, no està convençuda del tot, però tot i així, entrem. Sortim de la cavitat, tot tacats de blanc i ben mullats, i l'esquerda s'acaba tancant el passar darrere nostra. Ens trobem a una cavitat fosca en un passadís recte i estret. Hi ha un altre ambient més sec, més dur, i 2 antorxes blaves. Seguim pel passadís i sembla que ens trobem en una cripta. Hi ha cavitats on hi ha esquelets, i al apropar-nos a ells es mouen, i al passar davant d'ells ens miren. Eisenhorn veu com alguns porten armadures de Hellriders i juntament amb Gothel detecten que és el temple on ja havien passat. Veiem un líquid que cau per l'umbral de la porta. Alistair crea un paraigües per passar per l'umbral sense que ens toqui el líquid. A l'obrir el paraigües veiem molts cadàvers amuntonats a la paret. També veiem una figura prima i encaputxada d'esquenes. Quan passem toquem el bassal que s'ha format del líquid a l'umbral de la porta. Eisenhorn i el coronel estan més fatigats i comencen a tossir. La figura encaputxada es gira, mostrant-nos que està formada per ossos d'esquelets.